d'agost és un mes especialment actiu, hi ha moltes activitats a totes les poblacions de la comarca. De fet, a Alp ja comencem a finals de juny amb la festa major i ja anem encadenant sardanes al juliol i el mes d'agost és pròpiament el més intens. Aquí se'ns ajunta la festa de la Molina, el cap de setmana passat, aquesta setmana tenim la trobada d'acordionistes i anirem continuant fins a final de mes. L'última festa de tota aquesta sèrie és la Rosada que es fa l'11 de setembre, que es fa al camp de futbol d'Alp. Aquesta és una gran festa que fa molts anys que funciona, amb una gran participació de la gent del poble i gent de fora. I bé, intentem també passar-nos-ho bé aquí i sobretot que s'ho passin bé la gent que ens ve a veure a l'estiu. Molt bé, Josep. Moltes gràcies. Gràcies, Josep. Hem estat estudiant a Barcelona, però bueno, som des de tots els petits Alp. Des de petits que també venim aquí a tocar a la Molina, a la trobada d'acordions. I res, un altre any, som 22 anys, no? Ja. Sou germans? Sí, som germans. No sé si per sort o per desgràcia, però sí. Com a mínim tocant ens entenem. A Barcelona toquem en un ensemble d'acordions i a vegades anem fent suplències de professors, tots dos. I de piano també, sí. Sí, aquí ja fa molts anys que ho fan. Me'n recordo que la primera vegada ell era, no sé si tenia 6 o 7 anys, que els peus no li tocaven ni a la cadira, que va venir amb el seu acordió, tocant de memòria el que li semblava. Hola, som la colla de dimonis i malers de Puigcerdà. Portem des de l'any més o menys 74 fent correfocs per tots els pobles de la Cerdanya, a vegades sortint també de la nostra comarca. Avui estem aquí a la Molina. Al final hem pogut fer el correfoc perquè s'ha ficat a ploure, però mira, al final ho hem pogut fer. L'assistència de gent ha estat fantàstica, la temperatura molt bona. En nom de tota la colla animem a tots els pobles de la Cerdanya i de fora de la Cerdanya també que s'animin a fer correfocs als seus pobles perquè la veritat la cultura popular és molt important i no la podem perdre. Us recordem que el dia 19 estarem a Urús juntament amb la colla de la Seu, amb els Diables de l'Alt Urgell, i el dia 20 el nostre correfoc més important, que serà el correfoc de la festa de l'Estany de Puigcerdà. Bé, jo animo a tothom que vingui a animar-nos a ballar amb nosaltres, perquè és com una festa per nosaltres i quanta més gent tenim, més aprofitem la nostra pirotècnia i més ens ho passem millor, més aprenem a ballar amb la gent i quan més siguem més ens ho passarem bé.